El patiment emocional està lligat a moltes coses, però una de les coses que condiciona més és el nivell socioeconòmic. Nosaltres estem en, en un territori on hi ha un índex de privació socioeconòmica molt elevat i això fa que aquesta problemàtica estigui molt immersa dins de la societat, dins de la nostra comunitat. És cert que algunes ja ens venen i ja reconeixem a les consultes quan venen a consultar per alguna sintomatologia o per algun tipus de malestar, però hi ha una altra que queda a la comunitat i que apropar-nos amb ella ens permet d'alguna manera reconèixer-la i, com dic, actuar d'alguna manera de forma preventiva per evitar que la situació pugui empitjorar. Una de les fortaleses, no?, de la salut comunitària és aquesta, no?, d'establir una xarxa, i tots sabem que quan hi ha connexió, quan hi ha xarxa, no?, i evitem l'aïllament, és un dels factors que fa estar en millor salut. L'aïllament sempre provoca un detriment de la salut. Sabem i ho coneixem per estudis que amb unes xarxes socials potents hi ha un 50% més de supervivència en una persona. Aviam, la salut comunitària treballa amb tot tipus de pacients, però sí que és veritat que molts programes estan enfocats a infants, a joves, a gent gran i després tot tipus de persones que estiguin en alguna vulnerabilitat, en alguna situació vulnerable, ja sigui situacions de violència, poden ser riscos d'aïllament, persones en solitud no volguda, en general en tothom, no? Però amb aquestes persones i també justament ara, no?, amb el tema de la pandèmia, que són persones que potser han viscut el confinament, no?, d'una forma més especial, anem a dir, no?, o més intensa, i que han tingut unes conseqüències més greus en aquest sentit.